El Centre d'Art Contemporani, situat a la Fabra i Coats, tindrà l'any vinent tres noves sales d'exposicions. Ja han començat les obres de rehabilitació de les tres plantes situades sobre la gran sala actual. Es guanyaran 1.300 metres quadrats i els nous espais serviran per a exposicions temporals i activitats culturals. El pressupost d'aquesta segona fase de reforma és d'un milió d'euros i estarà acabada al febrer. Aquesta és una aposta que va fer el govern municipal per dotar el sistema d'art contemporani d'una baula que encara li faltava, no? La baula entre l'art més emergent, que pot tenir Sant Andreu Contemporani, o que pot tenir la Capella, o que pot tenir altres, la Sala d'Art Jove, i el MACBA. Trobam a faltar amb aquest sistema una baula intermitja, i crec que aquest centre d'art contemporani està fent molt, molt bé la seva feina aquí a Fabra i Coats. Prova d'això són els més de 2.000 visitants que va tenir el centre la temporada passada. En aquesta tercera temporada, el comissari ha programat tres exposicions. La primera és aquesta. S'anomena Futurs abandonats, demà ja era la qüestió, i reuneix el treball de 13 artistes. Es tracta d'un projecte conceptual que convida a la reflexió. El que proposem és, d'acord, si ens costa tant de mirar endavant, mirem doncs enrere, però amb la il·lusió, amb la convicció de que mirant enrere podem trobar també somnis de futur que no es varen acomplir mai i que, atès que mai varen ser consumats, podrien encara ser ideacions de futur també per a nosaltres. El Centre d'Art Contemporani de Barcelona encara té pendent una tercera fase d'ampliació. Començarà el segon semestre de l'any vinent i consistirà en l'adequació de la nau del costat nord i els altells.